y estamos nosotros como otros rayos, las mismas caras, los mismos fallos. Pues així d'estudiant va ser perquè la iniciativa la pillar José María Amada Alcaraz, ¿no? Y entonces me va a decir, tenían que ir Pascualito, Navarro y yo. Y entonces Pascual, no sé por qué, pues no va poder ir, ¿no? Y entonces me va dir José María, diu, tens que ir tu, no. Y entonces, des de l'any 47, que jo perteneix a la comparsa d'estudiants. Resulta que la retreta d'entonces i hi havia nosaltres jovensols, van passar els moros vells i ens van clavar allí, estaven tocant una peça que coneixíem i van començar allà a cantar i a ballar i va haver un moro que no vol dir nom, però és igual, era mort ja, i va dir, xe, això pels estudiants, aquí vosaltres no cabeu. Ens van apartar allí un racó i quan van passar els estudiants ens van incorporar i ens van agarrar del braç, vinga, tira per allà, els homes d'edat, no? I clar, nos van donar allí cobijo y desde entonces, l'any 42, Pepe Hernández i jo pertenecíem a la comparsa. I a més ja 63 anys. Mon pare, quan va venir de l'Argentina, va reformar la comparsa dels vizcaïns, que ells li van denominar artillers. I va ser de resultes que mon pare va comprar el canó en Caudet. Mon pare va ser uns anys de sequia que anava a Caudet a portar-se palla. I dins del carro de palla va comprar el canó. I Gasparo, els 3 o 4 o 5 amics que tenia ell, van muntar la comparsa d'artillers. I jo, en això, quan jo vaig néixer, als 4 mesos ja me va sacar mon pare davant de la mula que vaig muntar d'ell en la mula. Després jo tinc 2 fotografies, una que tinc 2 anys i una altra que tinc 6, vestit d'artiller. I que ja li vaig dir jo a Gabriel, perquè me la va demanar Gabriel, per posar-ho en la que tenen que fer ells el 50anari. I això va ser... Però després ja, en l'any 30, quan se va formar la comparsa, per mediació de Montiotinos, ja estic en la comparsa. El que no sé jo no me'n recorde si l'any 30 vaig eixir o no vaig eixir. Però el canyó era des... No, el canyó era propietat... El canyó el va comprar mon pare. El d'ara no és. I va estar tota la guerra i tot el temps va estar en la casa el canó. I quan va passar la guerra i va començar així, doncs va començar així el canó. Que per cert el vaig sacar jo en els amics antius que tenia jo en l'any 40. No, jo sóc estudiant i després xusmero. Perquè jo quan vaig... Jo sóc fill del cuerpo. Del fundador, no? I ja després ja vaig dir la xusma, però... No, el que no soc és catedràtic, això està més clar que l'aigua. No va haver format, però estudiant sí que soc, i seguís sent estudiant. Catedràtic per què no? Pues perquè estava després molt vinculat a la xusma. I entonces era jo la figura, jo no podia perdre aquest paper. No, el Fabiola era un... Tenien aquells vells que tenien allà en la plaça Hidalgo, com li diuen? El Gallito, un estilo així. Però en el Gallito havia gent de diverses classes, aunque habían amics, però nosaltres érem tots amics sols. I de catedràtics tu eres el de més jove, l'espíritu més jove. L'espíritu més jove no. No. L'espíritu més jove no. Lo que pasa es que yo soy como un giracasaques y cada volta estic en un puesto. Llegué a Petrel el mismo año que se fundó la comparsa de los estudiantes, el año 1930. El año 42, junto con Procopio, ingresemos en la comparsa de estudiantes porque todos los amigos eran de la fila esa y seremos estudiantes hasta que nos moramos. Com eren els fundadors dels estudiants? Per l'estilo de vosaltres. Per l'estilo era una penya també i de juerga tots els dissabtes. Jo he sentit contar això de que moltes voltes ahir vos tiràveu en terra i a començàveu a nedar. I així en la penya tota blanqueta, perquè el carrer no estava asfaltat i estava de terra i aquell de Villena mos feia xitar-nos en terra i quan mos alçaven, expulsàvem a la penya. Éreu els gamberros de la festa o els més divertits? Bueno,
de divertits. Els gamberros sempre han sigut els més divertits de tots. Què collons? No anem a fer de gamberra. Bé, hi ha gamberros, però això no som nosaltres, no m'ho fotes. Era, Juan, la comparsa més divertida, no? Exactament. I jo continuo creient que és la més divertida de totes. Per això estem aquí, no? I fíjate, i en tot el temps que ha passat, els estudiants d'ara segueixen parecent-se als fundadors, no? Sí, yo recuerdo en el año 54, yo tenía a la mujer embarazada y yo dije, yo capitán de los estudiantes. Pero resulta que fue al contrario. Hicimos una reunión en el Quintanell y allí estábamos todos, los viejos y los jóvenes. Y en total, que allí estábamos un lío, empezaron a tirar cohetes por bajo la mesa y allí además quería que el capitán pagara y tal, y allí estaba un follón de padre y señor mío. La comparsa van dominar una volta els fundadors perquè hasta l'any 51 que Juanito i jo vam anar a parlar en els fundadors, en son sogre i en un tio, perquè la comparsa nosaltres la veiem a partir de l'any 49, que allò va ser un milagre, així la comparsa. La comparsa anava menys en tots els aspectes, sobretot en l'econòmic. I abanderades que no teníem en la comparsa i havia que ajudar-los i tot. I allò estava, en els majors estava decadent-se, perquè nosaltres érem xiquillos i no teníem un duro, no podíem ajudar en res. I vam anar a replegar el llibre de... Claro, sí, això va anar Ismael. I claro, pues, en l'any 51 vam anar ell i jo, ens van donar llibertat per fer-ho i així no va ser. Quan van arribar els xiquetets i se van arribar a la tribuna i ens van donar el pergamino este, ens van alçar de peus i van començar a aplaudir perquè és que menys no se mereixien. No se mereixien menys, perquè allò te va emocionar. Nosaltres hem estat 25 anys llevant, des que va morir Capolí, un remeny cada any, fins a última hora eren 7 remenys al cementeri. Who can say where the rose, where the day flows, only time? And who can say if your love grows as your heart shows, only time? I a pillar-nos tota la